novament la ciutat ha pogut organitzar la cursa de la dona. A més, aquesta vegada molta més gent que altres edicions, estem pràcticament amb 700 persones les que s'han apuntat, més les persones que han participat també que no s'havien inscrit, i per tant un èxit magnífic de participació, una cursa inclusiva, una cursa amb molta gent gran, molta gent jove, nens, nenes. La veritat és que és un esdeveniment de la ciutat molt festiu, i també alhora, com totes les activitats que tenen que veure al voltant del 8 de març, una activitat reivindicativa. És la gran implicació de la ciutadania de Viladecans amb la igualtat. Aquest any hem preparat una programació molt extensa d'activitats per celebrar el 8 de març, el Dia Internacional de les Dones. Vam començar el diumenge passat amb la implicació de totes les entitats i acabarem el dia 25 amb una gran jornada feminista a la que tothom està convidat. Hem tornat a fer rècord, quasi bé som més de 700 dones i homes, vale? Units tots amb la mateixa filosofia, perquè la gran virtut de lo que és la cursa de la dona és que és una cursa absolutament inclusiva, a la qual, a part, és la cursa nostra, però volem compartir-ho també amb tot el que és els homes, nens, famílies i tal, i ser una gran pinya, perquè l'esport és absolutament tot. Està genial. Sí, és com una reivindicació. Sí. Tenemos que estar ahí, no parar, luchar por nosotras, no decaer, si no lo hacemos nosotras. No sé quién lo hará, pero bueno, para eso estamos las chicas.